Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Òmnium Cultural celebra el seu 50è aniversari. Òmnium Cultural, entitat fundada l'any 1961, treballa per la promoció i la normalització de la llengua catalana, la cultura i la identitat nacional de Catalunya. A l'actualitat i després d'anys de treball constant, Òmnium té la voluntat d'esdevenir el punt de trobada de la societat civil. L'11 de juliol de 2011, el dia que es compleixen els 50 anys de la fundació de l'entitat, Òmnium Cultural va organitzar l'acte central de celebració del seu 50è aniversari a l'Auditori de Barcelona, un acte que va comptar amb la presència de més de 2.000 persones, majoritàriament socis i sòcies, entre els quals les 24 juntes directives d'arreu de Catalunya, representants institucionals i representants del món associatiu i cultural. Òmnium s'ha adaptat als canvis de la nova societat. Així, Òmnium intervé i es posiciona davant les qüestions d'actualitat que tenen transcendència o afecten la societat catalana. Òmnium organitza campanyes de sensibilització, reivindicació i resposta que refermen la realitat cultural i nacional de Catalunya. D'aquesta manera, treballa a través de les diferents delegacions repartides pel territori per posar a l'abast de tothom la llengua i la cultura catalana, amb programes i projectes dirigits principalment a la població nouvinguda. També ofereix servei jurídic i lingüístic gratuït als socis i suport a l'educació mitjançant l'edició de materials per a mestres, com la revista Escola Catalana. D'altra banda, impulsa iniciatives en els àmbits de la música i l'espectacle, a més de finançar la publicació i difusió de treballs i estudis que permetin conèixer la realitat social catalana. Òmnium Cultural compta amb 23.000 socis i 27 seus territorials, agrupades en 10 demarcacions per tot el territori. Amb la Federació Llull, Acció Cultural del País Valencià i l'Obra Cultural Balear, l'entitat coordina les seves accions portades a terme en el marc dels Països Catalans. La celebració del cinquantenari ha fet referència explícita al moment present del nostre país, amb la presència de més de 150 persones procedents de les juntes territorials. Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural, s'ha marcat reptes de present i de futur per a l'entitat, treballar per l'assoliment de la independència cultural i de la independència fiscal i impulsar radicalment el dret a decidir el nostre propi futur. Aquest és el triple compromís d'Òmnium. Treballarem cada dia per un país més cohesionat, més culte, més pròsper i més lliure. Muriel Casals ha conclòs l'acte amb un llarg aplaudiment.